Hola, què tenim aquí? Tenim la X-Alp Carbon. I què és la X-Alp Carbon? La X-Alp Carbon no és ni una sabata ni és una bota, o és les dues coses al mateix temps. I quina és la idea d'una sabata com aquesta? La idea d'una sabata com aquesta és pujar i baixar molt de pressa de la muntanya. Però com ho aconseguim? Què és el que plantegen? El que plantegen és fer un parell de sabates amb el 42,5, que pesa 1 quilo. Estem parlant de 500 grams cada una. Que, a més, ens dona un límit de confort aproximat, i això depenent de cada persona, ja que cada persona és un món, aproximat de -7. Per tant, una sabata per fer-la servir en unes condicions d'un fred relatiu. Què més té aquesta sabata particular? És una sabata que munta Gore-Tex i és una sabata que munta un guetre molt generós. Mirem-la per fora. La sabata a la part interior munta tot un reforç per evitar que la puguem fer malbé en aquestes àrees. Tot el reforç està encolat, la idea és que no hi hagin costures, i la part del turmell, que és un detall molt important, ara quan l'obri flipareu. Què té? Doncs no té turmell, en realitat és una sabata. Anem a obrir-la i anem a ensenyar-la. Tenim una llengüeta molt generosa, després explicaré per què serveix aquesta llengüeta tan generosa, i tenim el seu sistema ja conegut per la gent de Salomon, i tots els que teniu una sabata Salomon ja sabeu que és un sistema amb una llaçada ràpida i fàcil. Què aconseguim aquí? Quan nosaltres tanquem el peu aquí dintre, el que aconseguim és una doble pantalla. El que aconseguim és una membrana de Gore-Tex i una segona pantalla que ens tanca de manera especial el peu. I això ens dona la resposta a aquest límit de confort de -7. Si no portéssim una doble pantalla, probablement ens moriríem de fred. Què més? Una sola, amb el seu compost famós, el contragrip, però no és un contragrip qualsevol, és un contragrip que l'han clavat, l'han encertat. És un contragrip que té això, molt de grip, que agafa molt bé sobre 1000 superfícies i que va especialment confortable. A més, la climbing zone, l'àrea frontal per pujar per llocs difícils, està molt ben plantejada. Té una dimensió, jo diria que ideal. Puntera molt reforçada, i tornem a obrir la sabata per explicar per què aquesta sabata porta aquesta mega llengüeta. Traiem el guetre, posem el tibador dintre i agafem un grampó. És una sabata que és gramponable. Plantegem la puntera, ajustem, i si nosaltres, aviam si sóc capaç de fer això, segur que sí. No és el primer grampó que poso, passa que sí que és difícil a vegades fer-ho d'aquesta manera. Quan jo poso el grampó i passa la corretja per davant, com que no tenim canya, el que necessitem és una llengüeta alta que ens defensi aquesta zona de fregament. Poca cosa més, una sabata acollonant, amb una torsió molt bona, amb una rigidesa, una defensa a la penetració de pedres a la planta del peu espectacular. Per això es diu Carbon. Aquí dintre tenim una placa feta amb carbono, una placa de carbono que torsiona molt bé en aquesta direcció, perquè és molt rígida a la torsió lateral. I poca cosa més, ràpida, confortable. Nosaltres l'hem fet servir a fondo, i quan dic que l'hem fet servir a fondo, l'hem fet servir a fondo, i és una sabata que és un abans i un després dins del món de la muntanya. Els que us atreviu a provar-la ja ens ho explicareu, d'acord? Vinga, ens veiem, i X-Alp Carbon presentada, espero que us moli. Fins una altra.